Crec que el projecte WaterProte que ha ajudat a conscienciar i saber quina interacció estaven fent els agricultors en totes les masses d'aigua del territori i, paral·lelament, els agricultors han fet un esforç de conscienciació i d'optimització dels productes fitosanitaris. Bàsicament en dos àmbits, sobretot en l'utilització del control biològic i l'increment d'aquesta estratègia de control envers la disminució de productes fitosanitaris químics i, paral·lelament, la recerca i necessitat d'utilitzar estratègies químiques de desherbat per disminuir els herbicides químics.